Ja, directe. Ahir les noies, la normal tenien pues, 200, 218. Ahir tenien 57, 70, la tinc més. Ahir on va entrar... Un pic de 100. Ahir? Sí. I vas ficar? Sí, em vaig ficar. Pues, jo, és que havia d'entrar, l'únic que estava un partit de pàdel, m'havien dit d'entrar per explicar com havia anat el Media Day i tal, i jo quan anava a entrar em van dir, és igual, no entris perquè tenim 50 i separem ara. Si no, tranquil·la, que jo quan acabi descarrego tot i t'envio per la madurada que donava el club. I a veure si també puc treure els talls o tot. Doncs que jo sé que ara... Sí. Hòstia, si esteu...